Bé, abans de res, Jan, felicitats per la recent adquisició d'Opel i el nou format de venda de vehicles d'ocasió i quilòmetre zero que hem vist. Molt bé. Ja que ens trobem en aquesta tessitura de vendre cotxes, com està el sector? El sector està complicat. Jo crec que tots els sectors estan complicats. El de l'automoció potser encara una mica més, perquè s'afegeix a la pandèmia, s'afegeix el tema de l'electrificació, a les restriccions a les grans ciutats. Per tant, és un sector complicat, però com a qualsevol sector complicat sempre sorgeixen oportunitats i al final ha sigut una mica l'aposta del grup de seguir apostant per al sector, no? No sé, jo crec que és la pregunta del millor, no? Quan la cosa repuntarà, no? Jo que estic vinculat amb el Ventura Clotet a la seva fundació i que estem, jo què sé, la prova que es va fer l'altre dia al Sant Jordi, no? Dona una mica d'esperança de que al final es puguin anar normalitzant les coses amb tests antígens i que hi hagi una certa normalitat o nova normalitat, però jo crec que entrant en el tema d'automoció en concret, jo penso que a nivell sobretot del B2B, a partir del segon semestre que hi hagi la població més vulnerable vacunada, jo penso que això aliviarà una mica la pressió hospitalària i farà que, d'alguna manera, sobretot a nivell del mercat d'empreses i també a nivell de l'atenció social col·lectiva, que millori una mica, no? Llavors jo prevec que segon semestre, jo i les marques en general, i l'esperança també, no? Depèn, aviam, els fabricants són egoistes de mena, no? Llavors, jo crec que sí que s'han portat bé en el sentit de que això ens va agafar a tots molt a contrapeu, no? Veníem ja d'una crisi, llavors ningú estava preparat per al que hem viscut aquest passat any. Les marques, algunes s'han portat millor que altres. Al final, jo penso que s'han ajuntat molts factors a fer que potser es precipitessin aconteixements que anaven a passar igualment, no? En el sentit de la concentració en grans grups, coses que potser fusions, adquisicions, inclús en propis fabricants. Jo crec que la pandèmia ha afavorit la fusió d'Stellantis, o sigui, de PSA, amb el grup Fiat. No en tinc cap dubte. Llavors jo crec que han precipitat aconteixements i sí, ens han ajudat, però al final els empresaris som nosaltres i les decisions les havíem de prendre nosaltres. Sí, jo penso que sempre ho diguem amb en Lluís Maria, que ha sigut una mica el resultat de nosaltres ens vam intentar fusionar fa 2 anys, vam veure que al final la fusió no tenia gaire sentit per molts motius, teníem grups diferents de marques, o sigui, Hyundai amb Toyota no tenia res a veure, la Honda amb Jeep i Alfa tampoc quedava. Llavors, al final, la bona sintonia entre les dues famílies i el treball fet durant aquesta època que ens preparàvem per fusionar-nos ha portat que la conseqüència de que jo compri la unitat productiva d'Opel amb els seus treballadors i amb el lloguer de la instal·lació de Blanes i jo crec que ha sigut també una conseqüència de l'adquisició d'Opel per part de PSA, que al final han entrat absolutament en dinàmica PSA i ha fet aglutinar tot molt més, no? Jo penso sempre que al final nosaltres quan vam fer l'aposta a nivell d'automoció amb aquesta macroinstal·lació
jo crec que en aquell moment, que pensa que estàvem parlant del 2008, on el mercat quasi era de 2 milions de cotxes, ningú estava preparat per saber les quantitats de canvis que viuríem, no? I jo sempre penso, o amb el meu pare pensem que aquesta, que és una mica la nostra flagship, no? D'anar incorporant marques no és per un tema d'ambició o de voler conquerir mercat, sinó per un tema de coherència i d'adequar a la nova situació que viu el sector amb aglutinar la major marca possibles, sobretot dels mateixos fabricants. Llavors, jo penso que Opel aquí per nosaltres és una aposta molt ferma i en moments tan complicats podíem o desinvertir o invertir més, i hem decidit invertir perquè creiem realment que és una marca que ha passat uns anys complexos, perquè quan hi ha una fusió o una compra sempre són anys complexos per la marca adquirida, però penso que ara estem justament en un bon moment, en un moment de producte, amb el llançament que coincideix amb el meu nombrament entre el Moka, no? Llavors, tant per la part d'elèctrics amb el Corsa, que potser és el producte potser més de preu d'entrada a nivell elèctric que tindrem en el grup, així com el Moka, que potser que és com el hero model, no? Del grup PSA inclús, doncs és un bon moment per entrar, i nosaltres també el que volem és aprofitar el tràfic de les 6 marques que tenim, que serveixi també per nodrir de tràfic d'exposició a Opel, no? Sí, bueno, al final el tema del vehicle d'ocasió feia molt de temps que li donàvem voltes, no només per la incorporació d'Opel, sinó perquè el grup PSA, que ara ja no es diu més PSA, és Stellantis, Stellantis ha fet una aposta per tot el seu paraigues de vehicle d'ocasió amb la marca Spoticar. Llavors, se van incorporant les marques progressivament, de moment hi ha Peugeot, Citroën i Opel, però es preveu que vagin incorporant-se totes les marques amb aquest únic paraigues, que té tota la lògica, perquè al final que cada marca tingui el seu programa d'UBO amb un fabricant que té 7 marques no té gaire sentit. Llavors, a nivell de branding, jo trobo que està ben pensat el tenir una marca on ja s'estan fent anuncis a la tele, a França sobretot, però la idea és una política de marca potent, amb tot el cotxe seminou de tot el paraigues de marques incorporat en aquesta plataforma. Llavors nosaltres vam decidir fer una campa coberta ben feta i una mica que fos aprofitar aquesta onada i ser el pilot d'Spoticar a Catalunya perquè identificar-ho com a tal amb un espai reservat per a Spoticar. Llavors nosaltres tindrem de marques d'UBO, de vehicle d'ocasió només en tindrem 2, que serà Toyota i Spoticar. I creiem que és una aposta del grup més per diferenciar-nos de la resta. Llavors, en l'edifici principal hi haurà vehicle nou i en la campa coberta el vehicle d'ocasió. No sé, una altra pregunta al milió, o sigui, ojalà fóssim tan gurús per saber-ho, no? El que està clar és que totes les marques estan apostant per altes tecnologies. És veritat que jo tinc dintre del meu portfoli una marca que fa 20 anys o 25 anys que està apostant per l'elèctric, no? I ara aposta per altres tecnologies que no són l'elèctrica pura, sinó per l'híbrid. O sigui, Toyota ha apostat sempre per l'híbrid i no per l'elèctric, i ara aposta per altres tecnologies com pot ser l'hidrogen, no? Llavors, jo penso que hi haurà moltes tecnologies. De fet, fa uns anys vam fer una reunió on hi havia el president de Toyota, que es preveia que el 2030 hi haurà 7 o 8 tecnologies més, no? Jo crec que no serà una sola. L'elèctric pur té un avantatge, que és molt net, però té un inconvenient, que és l'autonomia, no? Llavors, jo sempre penso
que les alternatives com híbrids o híbrids endollables són més factibles, de moment. Cal veure com evolucionen les autonomies de les bateries, com evolucionen l'hidrogen, les noves tecnologies. Llavors jo crec que serà un mix de molta tecnologia. El que està clar és que el dièsel convencional tendeix a desaparèixer, sobretot per la política del cafè de la Unió Europea. Com el veus? Com el percebes? No sé, jo el veig com inevitable en el sentit de que pot ser que tardi i pot ser que els fabricants vagin adoptant-ho de formes diferents o amb fórmules diferents. Però al final el model de ser entregadors de cotxe amb un Rappel per cotxe on l'estoc no és teu sinó que és del fabricant, això té unes avantatges financeres òbvies, té uns riscos de que tu tinguis que fer molt volum, depèn de com es faci el mix d'objectiu en primes, no? Però jo veig que hi ha determinats fabricants que ja s'han postulat per escollir aquesta fórmula. Cupra és una d'elles. Nosaltres a la convenció que vam fer l'última de PSA van dir que això era un escenari possible, que va dir el senyor Tavares per al 2022. Jo crec que és bastant inevitable. Al final, a mi no em semblaria malament que hi hagués una uniformitat de preus. Al final, quan et compres un iPhone, no vas a 4 Apple Stores, no? Vas a una i saps. Llavors, jo si m'asseguressin un petit Rappel o un petit marge per cotxe amb un preu unificat, jo potser ja estaria d'acord. M'explico? I llavors tinguent excel·lència amb el tracte amb el client i amb el tracte amb la postventa, que és el que la marca és molt difícil de suplir. I si no, mira Tesla, no? Mira Tesla amb tota la postventa com està tenint problemes. Tant de peces com de... I el moment venda és molt maco, però hi ha una trajectòria llavors que tu tens 7 o 8 anys al cotxe i vols que te tractin igual de bé que quan te'l vas comprar, no? Jo crec que aquesta potser és la gran força que tenim els concessionaris. Potser el primer que em ve al cap és respecte, o sigui, respecte per algú que has heredat, no? Jo dintre d'Ange, a mi m'ha permès l'automoció fer moltes altres coses que no ho hagués pogut fer sense primer passar per agafar el relleu del meu pare, no? I compartir uns anys amb ell, però al final el meu pare està jubilat i jo el 2029, si arribem, que ja és un dia, faríem 100 anys, no? Jo crec que, respecte a gratitud, no? Però al final va ser una aposta que va fer el meu avi fa molts anys i empreses centenàries tampoc és tan habitual, no? I menys familiars. I sobretot el fet que ens hem tingut que reinventar diverses vegades i això m'ha permès a mi fer altres coses que m'han, a títol personal, que m'han donat molta satisfacció, però al final la gent em tendeix a identificar més amb altres projectes meus que potser són més mediàtics, però jo estic aquí quasi sempre. Llavors, sí, el de Muji, el de The Animals està molt bé, jo m'ho passo molt bé i jo sóc una persona inquieta, però al final el core business familiar és automoció i nàutica també, però automoció i a la província de Girona. I està molt bé tenir una marca de roba global i m'ho passo molt bé i fa que guanyem diners. Quan a vegades en automoció n'hem perdut, està molt bé tenir una mica de coses que compensin. Molt bé, perfecte. Moltes gràcies, Jan. Molt bé. Gràcies a tu per sempre la vostra entrega. Gràcies. Molt bé.